porto un any i mig recopilant fotografies de clients que el meu pare havia fet als anys 70 i 80 i jo els hi he fet una fotografia en l'època actual i llavors he barrejat la fotografia antiga amb la nova. Les fotografies al final són patrimoni de tota la ciutat i que el fons fotogràfic del conjunt de, dels establiments que fan fotografia dels fotògrafs al final és el que queda del temps que ha passat. Pues nosaltres tenim l'abans, que era quan jo vaig fer la comunió, i ara que estem la família, els quatre. Muchos años. El paso de tiempo. No te das cuenta hasta que lo ves en la foto. Estan molt contents perquè els hi faig recordar aquells temps, no? Pues, jo que sé, quan eren petits, o lo millor que el meu pare pues, els havia fet alguna gresca perquè es riguessin, o els hi posava pel·lícules de dibuixos animats.